Aquestes són les vistes des d'un terrat del carrer Hospital i aquesta és la imatge que ha servit d'inspiració i model pel cartell de Festa Major d'enguany. Per davant d'aquest paisatge que recorda un petit poble a l'estiu, roba estesa, roba que incita a començar la Festa Major. Una samarreta fresca i un calçat ben típic, les espardenyes. Una barretina mostrant la tradició catalana i un mocador que recorda els diables de Cardedeu. Amb aquesta combinació i una bona composició d'imatge, l'Elisabet ha creat el cartell guanyador que anunciarà la Festa Major dels dies 12, 13, 14 i 15 d'agost. Doncs jo no havia participat mai en aquest concurs, tampoc m'havia plantejat participar-hi, però una amiga em va parlar sobre les bases del concurs i així un dia, bé, estant a l'internet, doncs vaig decidir mirar-m'ho i vaig decidir provar, aviam què passava. Vaig fer uns quants cartells, però els primers no valien gens la pena i finalment un dia vaig decidir doncs, que volia que fos algo que reflexés la imatge del poble i vaig pujar al terrat i vaig dir, mira, doncs, quina imatge més típica doncs, és la roba estesa, no? I vaig decidir que en comptes d'estendre qualsevol peça de roba, aprofitaria per estendre elements de la cultura popular. Em va agradar molt la idea de la roba estesa, però no estava del tot convençuda si havia de ser un terrat o els camps de Cardedeu, que també és la imatge típica del poble. I doncs així vaig agafar la mateixa roba i vaig anar als camps que hi ha, on es fa la fira sempre, doncs als camps de sobre, i allà doncs, vaig tornar a estendre la roba i vaig fer la foto enfocant els camps. Vaig veure que fa uns anys sí que havia guanyat fotografia, com va ser aquella de l'home penxut amb la cadira o la síndria, i que feia, els últims anys era més dibuix. Llavors vaig pensar que potser era el moment de tornar a la fotografia, i per això vaig optar per això. I d'altra banda perquè, no sóc artista i tampoc sé dibuixar massa bé i la foto és algo assequible. M'han tocat 600 euros, que o estalviaré o aprofitaré per fer un viatge amb la meva parella. Aquesta serà la imatge que veurem a les banderoles que ens anuncien les dates de festa, la que veurem en els llibres de programació i la que recordarem quan pensem en la Festa Major del 2010.